Hi ha un concepte que molta gent no entén, especialment els no creients, oi? És el fet de que Déu pugui viure en nosaltres. Us ho explicaré molt senzill. Jo tinc aquí un bol ple d'aigua i un got. I aquest got ens representa a nosaltres. Podem estar en una societat religiosa, en l'església, en un ambient creient, envoltats de Déu, per dir-ho d'alguna manera, però per dins podem estar buits. Quan arriben les dificultats, quan estem lluny, estem buits. No és el mateix estar en Déu, entre cometes, que permetre que Déu entri en nosaltres. Ara, el got està en Déu i Déu està en ell, l'aigua està en ell. Quan arribin els moments de dificultat i sequera, sempre hi haurà aquesta presència en ell. Sabeu, no es tracta sols de tenir una vida social amb gent creient, es tracta de permetre que experimentem aquesta presència de Déu. Com m'heu sentit en altres vídeos, és una qüestió molt senzilla, és una qüestió de que sigui quelcom personal.